Gran espectacle pirotècnic el que s'ha viscut aquest dissabte a Cambrils en el marc de la 28a nit del foc. L'acte ha començat amb la baixada de torxes i els gegants Marquès de los Vélez i el Cabo Quiñones. Després d'uns quants balls a la plaça de la Vila ha arrencat l'encesa inicial, enguany amb alguna novetat en el seu format. Consisteix en unes columnes de foc que pujaran fins dalt, fins a uns 2-3 metres d'alçada, i són unes columnes que portàvem fent altres anys, però vam haver de deixar de fer durant un temps, i aquest any ho hem volgut tornar a reincorporar per donar-li també aquest toc diferent i anar canviant una mica el que és l'encesa inicial. L'espectacular encesa del centre del nucli antic ha donat pas a la Cercavila, on una desena de colles de diables i elements de foc, la majoria del Camp de Tarragona però alguna vinguda de la demarcació de Barcelona, han escampat la pólvora pels carrers del nucli antic. Tot plegat ha fet que durant un parell d'hores Cambrils s'hagi convertit en una gran festa de foc, llum i colors. Ens agrada molt tot això del foc i el bestiari i la tradició i tot això ens agrada molt i venim habitualment a veure aquestes coses. Yo ya he venido más años y este me parece más guay, está más chulo. Bueno, és la primera vegada que venim, però ens han dit que està molt bé la Festa Major i aquests són els actes finals. I com que a Cambrils sempre ens agrada molt l'ambient que hi ha, hem decidit vindre a passar la tarda. Jo he vingut aquí perquè m'agraden els animals amb foc i també els diables. La nit ha finalitzat amb un espectacle pirotècnic a la plaça del Setge i un concert al Parc del Pinaret. Però la festa ja havia començat a la tarda amb el correfoc infantil. Aquest ha comptat amb la participació de dos grups de diables i tres elements infantils de foc.